Benvinguts i benvingudes al vostre magazín diari de les vostres televisions de proximitat. Encetem un nou termòmetre i en aquesta ocasió ho fem en companyia de l'alcalde de Muntanyola, municipi de prop de 700 habitants de la comarca d'Osona. Un exemple de poble en creixement, de municipi que s'ha sabut adaptar notablement als nous temps i que ha sabut també afrontar aquesta pandèmia de la Covid-19. De tots aquests temes en parlarem i en desgranarem d'altres en companyia del seu alcalde, Carles Morera, que el tenim ja preparat aquí a l'estudi del termòmetre. Alcalde, benvingut al termòmetre, com estem? Gràcies, bona tarda, gràcies per convidar-me. Bé, ara comentava, a Muntanyola, un municipi de prop de 700 habitants, un poble en creixement. En el teu cas, ets alcalde per primera vegada en aquesta legislatura, tot i que no ets nou en política, perquè ja havies estat en política municipal. Com és la situació política de Muntanyola en aquests moments? O com està anant aquest primer mandat com a alcalde? Doncs mira, de moment molt contents. Sí que és veritat que ja portem una experiència de regidor, i això és important. I ara, doncs, amb el tema de l'alcaldia que vam estrenar, doncs, el 2019, conjuntament amb el grup que tenim majoria absoluta a l'Ajuntament, doncs, tirant endavant un projecte que teníem molta il·lusió de tirar endavant, i la veritat és que estem treballant de valent, doncs, amb diferents projectes que són il·lusionants pel poble, i la veritat és que molt contents. Ara parlarem d'aquests projectes. Deia que era el primer mandat com a alcalde, vau guanyar per majoria absoluta, tot i que vau intentar amb anterioritat de crear una llista unitària, però no va ser possible. Correcte. Nosaltres jo personalment vaig estar treballant amb la llista que estàvem, doncs, per tirar endavant un únic grup i treballar única i exclusivament tots a una. Això no va ser possible, doncs, en certa manera, doncs, perquè la persona que liderava, doncs, el grup, doncs, va voler continuar ell, i llavors nosaltres vam dir, doncs, fem un pas al costat, però amb un altre grup. Vam fer la meitat independents que érem amb el grup anterior, doncs, fer, doncs, un grup nou conjuntament amb Esquerra Republicana i Acord Municipal, doncs, fer un grup únic i tirar-ho endavant. I està anant bé la cosa, però no sé com és el tracte amb l'oposició. Bueno, estan allà, vull dir, nosaltres treballem, les coses importants evidentment les intentem consensuar tots, tenim reunions per explicar-ho, evidentment ens en fem un tip, no només amb l'equip de govern, sinó que també es consensua moltes coses i s'explica evidentment com no pot ser d'una altra manera amb tot el poble, no? però evidentment que les coses importants passen pels 7 regidors i el dia a dia, doncs, fa que anem com anem. Alcalde, un dels projectes importants que portàveu en el vostre programa electoral, un programa molt potent, és el de la construcció de la nova escola. L'escola actual fa 13 anys que es troba ubicada en unes cargoles, en un espai, doncs, que deixarà aviat d'ocupar, perquè el projecte de la nova escola està en marxa, un projecte molt potent, amb un pressupost de més d'un milió d'euros. Com està, a hores d'ara, la nova escola? Mira, aquest és el projecte estrella de legislatura. Nosaltres teníem clar quan vam entrar el 2019, crec que recordar era el 15 de juny, el 17 de juny, que ja era un dilluns, vam treballar exclusivament en aquest sentit, que era picar portes per realment reactivar un projecte que sí que s'havia parlat, però en cap cas estava consolidat ni molt menys, no hi havia relligat, i llavors vam treballar exclusivament per això. Entrem el 2021, finalitzant l'any, ja ho teníem tot bastant lligat, vam aconseguir un conveni amb la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Educació. Aquest conveni està formalitzat amb 3 anualitats, ens paguen sobre 1 milió d'euros que està qualificada l'escola, ens paguen 850.000 euros, o sigui, això és un 85%, amb 3 anualitats. 2021 ens en paguen 170.000, 2022 340.000, 2023 340.000 més. Això ens implica a nosaltres a fer un sobreesforç, el que dèiem, ells paguen un 85%, nosaltres paguem un 15% restant, però sobre 1 milió d'euros, l'escola val 1.200.000, Aquest diferencial l'acabem complementant nosaltres, hi ha un diferencial per integrar aquella escola a l'entorn, que seria aplicar-hi pedra, fusta, energies renovables, això és el que ara l'escola, doncs, tindrà. I llavors no volíem inaugurar l'escola el 2023, que és quan nosaltres rebrem l'últim pagament, sinó inaugurar-la tant a l'hora com poguéssim, i per això ara, doncs, ho hem aconseguit, finalment ho hem lligat tot, ho hem encaixat tot, i contents de de cara a finals d'any, com a molt tard, principis del 2022, puguem gaudir de l'escola.
Per tant, quan ja hagi començat el pròxim curs escolar és quan els alumnes i les alumnes s'incorporaran en aquestes noves instal·lacions. Sí, esperaríem poder-ho tenir abans, inclús. Vull dir, si podem fer-ho de cara a final d'any, a les festes de Nadal, seria perfecte. Tot i així són obres, es va allargant, sempre hi ha complicacions, però esperem doncs, que, evidentment, abans de que comencem el curs 22-23, hàgim pogut doncs, ja a fer el canvi. Però atenció, perquè pel que es comentava ara, són uns 400.000 euros els que acabarà portant l'Ajuntament, més o menys, uns 300 i escaig sí, mil euros. Sí, 300. Són molts diners. Correcte, sí, són 300 llargs. Tot i així, nosaltres, una part de finançament ve del Programa General d'Inversions, també, de la Diputació de Barcelona. Són 220 i pocs mil euros, i llavors un restant de 100 i pocs mil més els haguem complementat nosaltres com a Ajuntament. Sí que és veritat que aquests diners doncs, són bastants diners, però ja els tenim. Vam fer una venda de parcel·les exclusivament doncs, per destinar-los a fer l'escola. No només tenim aquests diners, sinó que n'hem pogut fer algun més i això ens servirà també per acabar d'adequar l'entorn. Vull dir, és un tema important per nosaltres. D'aquest projecte, i ja per acabar, per canviar, abans de canviar de tema, el de la nova escola és un projecte que ha tingut molt eco. Heu tingut també la col·laboració d'un ciutadà, d'una persona de la població il·lustre, estem parlant d'en Peyu, que us ha participat també en una campanya, no?, entorn d'aquesta nova escola, amb sí, els alumnes. Sí, estem molt contents, perquè la veritat és que en vam anar parlant i la veritat és que va trobar ell la idea de poder doncs, donar protagonisme als nens i la veritat és que molt contents. No podem dir una altra cosa que agrair-li la col·laboració i bueno, ja s'ha fet un ressò doncs, molt important. Què passarà ara a l'espai on durant 13 anys hi ha hagut aquesta escola temporal amb aquestes cargoles? Mira, nosaltres ja hi portàvem treballant uns dies, perquè és això que dius, dius tenim unes cargoles, allà hi ha una pista de tennis que havia existit anteriorment. Quan traiem tot això, doncs realment tindrem un espai que s'haurà d'habilitar. Llavors nosaltres teníem la intenció, ja hi hem treballat, de poder habilitar i fer un espai més polivalent, no? Unificar més l'espai escola, pavelló, restaurant, piscina municipal, fer una pista de pàdel, que també, doncs, unificar tot aquell espai, donar-li una mica d'aire, no? Perquè ara està tot molt, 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 molt lligat, i doncs llavors també lligar-ho amb les obres del pavelló, que també les iniciem aquesta setmana entrant. Va, doncs anem cap aquí, cap a les obres del pavelló, que comencen aquesta pròxima setmana. Com comentes, teniu ara una pista coberta, diríem. El que voleu fer és convertir un pavelló tancant-ho amb parets, fent canvis, també en els vestidors. Un pavelló és el que veu... ja és un pavelló, però el voleu acabar de visibilitzar com a tal. Correcte. Nosaltres... qualsevol festa una mica important que fem al poble, qualsevol actuació, els mateixos nens ho fan servir com a pati, ens trobem que amb l'estat que està ara, una mica de mal temps, i a més alta muntanya com és Muntanyola, de seguida ja no ho pots utilitzar. Després, un tema important era poder fer les parets del pavelló, però clar, com fem aquestes parets? No? Les podíem fer de moltes maneres, però acabem fent unes parets integrades amb la mateixa pedra que tenim a l'escola, no?, per donar una mica de continuïtat, això és un cost, evidentment, però un tema molt important és que serà un pavelló obert, vull dir, serà un pavelló que qualsevol habitant de Muntanyola podrà accedir-hi en qualsevol moment i es podrà utilitzar sense problemes, deixant una zona de 3 metres oberta i bueno, la veritat és que contents per tirar aquest projecte endavant. El projecte de les obres comença la setmana vinent. Quan està previst que finalitzin i amb quin pressupost? Entorn de 400.000 euros, pot ser? Sí, el pressupost total del pavelló són 362.000 euros sobre projecte executiu. D'aquests 362.000, una bona part venen del POSC, el programa d'obres de la Generalitat. Aquí tenim també una mica de puzzle per lligar tot això. Les anualitats que ens venen a través de POSC ens venen uns 40.000 euros el 2021, el 2020, perdó, i uns 120.000 euros el 2023. Això fa que la resta també l'acabem complementant nosaltres, però acabar de lligar tot això és complicat, perquè les obres les hem de tenir finalitzades el 30 de juliol d'aquest any. No les tindrem acabades. Per tant, llavors ja hem treballat, i això no només ens passa a nosaltres, sinó que per desgràcia ens passa a molts municipis de Catalunya. Demanarem una pròrroga que amb el màxim que ens donaran serà 3 mesos, i l'únic que ens quedarà doncs, anar apretant a la presa constructora perquè acabem sí o sí el 30 d'octubre d'aquest mateix any. Per tant, sota pressió. Total, sota pressió. Total, total. No sé si dona la sensació, potser, que a Muntanyola els equipaments s'han cuidat o mantingut poc al llarg d'aquests últims anys, perquè és que hi ha més obres per comentar importants, per exemple, les de la piscina.
Sí, correcte. Ara és una de les obres que estem acabant de finalitzar. Ja hi portem uns mesos treballant. Ja no només la piscina, que també hem fet una inversió important. Estem parlant de tots els edificis municipals, que la veritat és que teníem una deficiència relativament greu. Estaríem parlant de les aigües municipals, també, tots aquells edificis que comporten dipòsits, estacions de bombeig, també estaven molt deteriorats i la veritat és que els hem arreglat i això, doncs, la veritat és que hem tingut molta feina, perquè vols destinar 1.000 euros i n'acabes destinant 5, toques una cosa i se n'espatlla una altra, és complicat, però realment ho hem pogut fer. Un tema molt important també és el magatzem de la brigada municipal. Això també és un tema que vam estar-hi treballant com ho podíem fer. Muntanyola és un municipi molt extens. La veritat és que treballàvem en unes condicions deplorables, la brigada, la veritat és que també els exigíem poder una manera de treballar, però era impossible poder donar un servei de qualitat tenint deficiències com teníem, no? Vam comprar vehicles nous, vam comprar un tractor nou, vam comprar un altre remolc per poder donar servei a la brigada. Tot això doncs fa que en certa manera doncs puguem treballar millor. L'Ajuntament el vam reformar i el vam inaugurar ara farà mig any, un any. Vull dir que realment, sí, les instal·lacions estaven bastant deteriorades, però hi hem posat fil a l'agulla i això doncs, ens ha permès doncs, anar-ho actualitzant i posar-ho el dia que ho necessitàvem. S'està endeutant considerablement per a totes aquestes obres que comentem al municipi o perquè tot això... Bona pregunta. Nosaltres, ara mateix el ràdio d'endeutament de l'Ajuntament de Muntanyola crec que és un 7%, si no vaig equivocat, eh? Estem treballant perquè quan acabem la legislatura el 2023 ja no només haurem fet totes aquestes inversions, que és molt important, sinó que també deixarem, si tot es va complint i els plaços de Generalitat paguen com han de pagar, l'endeutament de l'Ajuntament serà un 0%. Però un 7% és poc, perquè sí. Tenim els municipis de Catalunya que tenen uns tants percents bastant més elevats. Sí, sí, correcte. Nosaltres teníem clar que volem fer projectes, no es tracten tant en com fer-los, que també, sinó que es tracta de trobar un finançament exterior de l'Ajuntament per poder-los executar, i això és molt important, no? Sí que és molt bo parlar de projectes, però també és molt bo parlar del finançament. I llavors nosaltres tenim clar que el 2023 la idea és deixar l'Ajuntament amb un 0% d'interès. Els projectes de Muntanyola no s'acaben aquí perquè també s'està duent a terme, s'està finalitzant ja el desplegament de la fibra òptica. Molt complicat en un municipi extens i amb cases tan dispersades com a Muntanyola. Correcte. Tenim el nucli urbà ja complementat, vull dir el 100% de lo que és el sòl urbà el tenim acabat. I llavors ens queden 5 masies, no és que digui 5 masies, és que ens queden 5 masies per alimentar. Estem fent infraestructura, és molt complicat, realment has de fer, el que deia, vaig parlant de puzzle, no? Però és que és la veritat, has d'acabar fent martingales per acabar buscant diners per aquí, diners per allà, per poder donar servei a les masies. A vegades ens omplim la boca de que el servei rural s'ha de donar i que doncs, hi hem de ser-hi darrere. No n'hi ha prou amb dir-ho, sinó que s'ha de fer. Llavors nosaltres amb això sí que hi hem treballat molt, estem fent línies de quilòmetres d'instal·lació, perquè hi ha llocs que no existeixen ni pals de telefonia ni existeix res. Per tant, s'ha de crear de zero. S'ha de fer de zero i també bona part de la que teníem, molta també estava molt malament i llavors no es tracta de passar un fil tal qual amb un pal de fa 50 anys de telefònica, sinó que aquell pal poder també t'has de plantejar de substituir-lo. No? I llavors és el que hem acabat fent doncs, a pagesia, doncs, a molts llocs substituir aquesta infraestructura i en molts llocs també doncs, acabar-la fent perquè no existeix. Heu tingut també aquests últims anys mal de caps en vies de comunicació. Estem parlant, per exemple, l'accés de Tona cap a Muntanyola, una via propietat o titularitat de la Diputació de Barcelona, no? O no? Bueno, no, o de l'Ajuntament de Tona. L'Ajuntament de Tona. Què està passant amb aquest assumpte? Com ho teniu? Mira, nosaltres vam ser molt crítics amb aquesta carretera. El 2017 l'Ajuntament de Muntanyola vam fer una importació important. Vam destinar-hi cap a 50.000 euros a rehabilitar tot un ferm, perquè creien convenient que s'havia de fer. Estem a l'espera d'un pla zonal de la Diputació de Barcelona, en el qual ja tenim aprovat i s'hi ha de fer una inversió de 200 a 300.000 euros, millorant el ferm, fent cunetes, fent senyalització, doncs, adequar una mica doncs, a el que necessitem, també posar-hi valles. La veritat és que això ja ho tenim firmat, com aquell qui diu, però sempre hi ha un però, falta que la Diputació executi el projecte.
ara mateix, hem estat parlant la setmana passada, la situació es tanca, la Diputació de Barcelona està a tret a licitar els projectes, perquè treu el projecte de Muntanyola, entre d'altres, de la comarca i comarques veïnes, i veurem si això s'executa aviat. Nosaltres hem fet una intervenció ara farà 3 setmanes tapant forats que realment no podíem esperar. Ja no podíem esperar més. L'Ajuntament de Tona també té molt bona voluntat. Ells també, doncs, l'equip de govern de l'Amadeu i companyia, doncs, la veritat és que hi ha molt bona entesa. I això fa que puguem anar fent un feedback i anar-nos comunicant mentrestant això no passa a Diputació. Clar, la titularitat és de l'Ajuntament de Tona, però els usuaris majoritàriament són de Muntanyola. Sí, sí. Suposo que és els últims anys, per això hi ha hagut aquest, no? Sí, sí, sí. Jo diria que hi ha un 99% dels habitants de Muntanyola que passen per aquella carretera, un 1% podem molt estirar de Tona, i evidentment que nosaltres hi hem d'actuar sí o sí. Pensa que de mitjana, amb l'últim programa que té la Diputació, hi passen 1.022 cotxes diaris. Llavors, realment, és un tema important, tenint en compte, doncs, que hi ha l'escola, els veïns, s'hi ha de donar una sortida ja. I tenint en compte, també, doncs, que és el que et comentava, som municipi d'alta muntanya, estem a 1.000 metres d'altitud justament en aquell punt, i llavors estaríem parlant de que les nevades també són importants i les glaçades també. Per sort, estem preparats, el que et comentava, el tractor nou i les eines que hem comprat per poder fer un manteniment adequat de les instal·lacions, doncs, fa que ara mateix, doncs, ho puguem fer sense problemes. Canviem completament de tema, alcalde, perquè les estadístiques diuen que Muntanyola és un dels municipis de Catalunya amb un major creixement de la seva població. Em comentava que sou prop de 700 habitants ja, però és que això en els últims anys ha crescut molt. I pregunto si a conseqüència de la Covid-19, d'aquesta pandèmia, hi ha molta més població que ha apostat per venir a viure a Muntanyola. Sí, Muntanyola no és una excepció, vull dir, municipis de la comarca també s'hi han trobat, de que realment gràcies al Covid, doncs, gràcies o no gràcies al Covid, doncs, ens hem trobat de que els nostres municipis, doncs, ha vist incrementada la població, i això crec que és una cosa positiva, no? A vegades sempre parlàvem de les grans ciutats i ara anem veient poder que les grans ciutats la gent va marxant i acaben anant en municipis com nosaltres. Fent així també que si no estem una mica preparats en tema infraestructures fa que sigui complicat. La veritat és que estem preparats, donem un bon servei, almenys ho intentem, i això és positiu. Veurem què van passant amb els anys. La veritat és que s'ha vengut molta cosa i hi ha molta activitat. Però Muntanyola està preparada, la població, el poble està preparat per acollir gaire més població. Amb això estic preguntant directament si hi ha prou oferta d'habitatge. Ja, el que és construcció feta, la veritat és que molta cosa s'ha vengut. Però sí que tenim un parcel·lari important, doncs, de que qui vulgui, qui ho necessiti, que vingui, que pot comprar una parcel·la i construir-se una casa tranquil·lament. Això encara hi ha prou oferta per poder-ho oferir, no hi ha problema. Però els joves, què estan fent? Perquè els joves a vegades no es poden, no, a vegades no, gairebé mai, i actualment es poden permetre comprar una parcel·la i construir. Estan marxant de Muntanyola, els joves? Mira, nosaltres no teníem plantejat aquesta legislatura, per lo que et deia, per la mà de feina que teníem, doncs a fer, com aquell qui diu, ens havíem plantejat poc, no?, en quin sentit treballàvem en aquest, però la veritat és que ja hi estem treballant. Com hi estem treballant? Doncs volem adquirir una propietat al mateix nucli de Muntanyola per poder rehabilitar i tirar endavant i poder oferir, doncs, vivenda pel jovent. Veurem, encara no ho tenim lligat, vam fer una oferta i veurem si això pot tirar endavant, i evidentment que és per donar, doncs, sortida a tots aquells joves que no poden comprar una casa, que no poden fer-se-la, si més no aquells primers inicis, no?, per poder anar a viure en algun lloc. I estem treballant no només amb això també, sinó també a donar una sortida, i això és més complicat, però també estem treballant conjuntament amb urbanisme, allà amb quina sortida donem a aquelles masies que realment volen fer una ampliació i no poden. Això també és complicat. I en parles directament a Manresa, no?, a la Catalunya Central, que són els responsables d'urbanisme, i esclar, dic, veniu al territori, trepitgeu-lo una mica i veieu que realment una masia que poder té 100 hectàrees realment no la pot ampliar. Hosti, són coses d'aquelles que s'han d'acabar, doncs, de perfeccionar, i crec que el territori ho necessita. Hi ha altres municipis que estan també fent aquesta aposta, i és que s'ha de fer, perquè això no, tampoc es pot perdre. Al final és patrimoni i és vivenda, també pot ser, pot ser bon habitatge. Canviem novament completament de tema. Anem ara a comentar el tema del porta a porta. Dèiem a l'inici de l'entrevista que havies estat present, havies format part d'altres governs anteriors, no com a alcalde, però sí com a polític en aquests equips de govern. Vas treballar fort per l'aplicació de l'implementació del porta a porta l'any 2017.
Ara, però, fins ara ha estat gestionat completament per la Mancomunitat La Plana, aquest servei. Voleu donar-li un gir i que en l'espai més urbà continuï estant gestionat per la Mancomunitat La Plana, però en les vivendes més disseminades estigui el servei gestionat per l'Ajuntament directament. Tot això us abaratiria molt el cost del porta a porta. Correcte. Nosaltres, a hores d'ara, el que és nucli urbà 100% ho fa la Mancomunitat, i un 50%, aproximadament un 50% de lo que és zona disseminada ho fa l'Ajuntament i l'altre 50% ho està fent la Mancomunitat. Estem treballant per tot allò que és disseminat, puguem fer un 100% nosaltres. Com bé comentava abans, tenim un vehicle que vam comprar nou per donar serveis, en aquest cas a gent gran, però també donar un servei de poder fer una recollida, també perquè tenim dos persones a la brigada i necessitàvem dos vehicles per poder treballar un en un cantó i l'altre en un altre, i llavors tenim remolcs per poder fer aquesta feina. El tema Covid, el que comentàvem, ens ha paralitzat una mica tot això, perquè municipis tan petits com nosaltres, i els grans també, evidentment, no vull discriminar ningú, però ens ha suposat un daltabaix, no? Tenint en compte que a principis de legislatura vam tenir problemes d'aiguats, que si el Glòria, que si ara el Filomena, tot això ens ha complicat, i la veritat és que el dia a dia t'acaba doncs, també penalitzant en aquests aspectes. És un tema que abans de finalitzar la legislatura ens agradaria tenir-ho lligat i treballant-hi, veurem si ho podrem executar. Estarem al cas d'aquest i d'altres projectes que hem comentat i dels que vindran, perquè déu-n'hi-do, Muntanyola, amb els seus pràcticament 700 habitants, l'activitat, com hi aneu? Amb la directa, alcalde. Sí, tenim molta feina, la veritat. Tant treballem al nucli urbà com treballem en zones rurals. També hem de parlar doncs, de poder fer el manteniment d'aquells camins rurals que accedeixen a les masies o que ens van d'un nucli a un altre. Doncs això també és molt important. Ara vam acabar de pavimentar uns camins que ens uneixen al sector de Baja a Munter, en el sector doncs, del barri de Cèrrica, i això en certa manera doncs, fa que ho hàgim de tirar endavant. També el sector de Fontfreda, bueno, totes aquestes infraestructures que s'han d'anar mantenint, i un municipi tan extens com el nostre és complicat, però bueno, ens anem en sortint amb ganes i il·lusió. La veritat és que es fan coses. Doncs, alcalde, bona feina i gràcies per visitar-nos avui aquí al Termòmetre. Ens emplacem més endavant perquè hi ha més temes per comentar i per seguir els que ens heu presentat. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bé, doncs, amb l'entrevista a l'alcalde de Muntanyola, Carles Morera, el que fem ara és anar cap a l'exterior. L'empresa PDPA continua creixent i aquesta mateixa setmana ha obert un nou local, el primer fora de la província de Barcelona. Concretament l'ha obert a Osona, a la plaça Major de Vic. Allà hi trobem desplaçada la nostra companya Marina Solà-Boec. Marina, et trobes a PDPA? Ens presentes aquest nou concepte que s'ha obert aquesta setmana a la capital d'Osona. Doncs hola, Rubén, estem aquí davant del nou Coffee Bakery, aquí a la plaça Major de Vic. Es diu PDPA, han obert ja, ja podem venir a gaudir del que ens ofereixen en aquest nou concepte de la plaça Major. Aquí tinc amb mi en Nino. Hola, Nino, què tal, com esteu? Què tal? Bon dia, molt bé. Tenim el nou concepte, Coffee Bakery, aquí al mig de la plaça Major. Ara entrarem a dins, però abans d'entrar, què hi trobem aquí al PDPA? Aquí el que trobeu és una varietat per poder esmorzar, venir a migdia a fer un break i per venir a esmorzar. Tenim una gran varietat, sobretot de gofres, de creps, entrepans calents, entrepans planxats, no hi ha fregits, i això és el que és un Coffee Bakery. Per tant, és bastant sa, no?, pel que entenc. Bueno, no hi ha fregit. Sí, hi ha una gamma healthy que està dintre de la carta, amb salmó, amb advocat... Sí, tens una gamma saludable que arriba a l'estiu i arriba l'operació en biquini. Sí, la tens, la pots tenir. Ens estàs fent boca, eh? Com entrem, si et sembla, Nino, sí, perquè veiem una mica com és per dins aquest, el PDPA. Em comentaves salmó, el bocat... Correcte. És una mica molt instagramer, no? Bueno, dir. De fet, ara mateix tot es mou a la xarxa, tot es mou a Instagram, la gent el que busca... Sempre hem fet el mateix, no? Hem escoltat a la gent, hem escoltat el que ens demanen i en base al que ens demanen hem anat fent, i la carta sempre s'ha anat modificant amb les necessitats i les peticions del client. Ara mateix són aquestes. Hi ha les llenties, hi ha la quinoa, doncs tot això és el que anem evolucionant, anem marcant i anem fent perquè el client se senti a gust. Us dieu PDPA, però a part de pa trobem moltes altres pastes pel que estic veient, però de pa, diferents varietats, no només el pa normal, també el típic pa de pipes, de llavors, suposo? Sí, és pa de cereals, pa d'olives, pa normal, pa blanc.
De fet, nosaltres som una cadena, tenim, aquest és el 8è establiment i ara tenim dues obertures per aquest any, però aquest és el número 8. Què varia aquest a la resta? La venda de pa. Què intentem fer? Adaptar-nos una mica a cada situació en la que estem. A Vic ens hem trobat a la plaça Major, és un lloc emblemàtic on realment podem trobar que faci falta el nostre concepte de cafeteria, però realment la venda de pa no fa falta. Teniu artesans del pa dintre d'aquesta plaça que nosaltres no cal venir i fer una guerra. No venim a això, venim a fer un menú saludable, que la gent pugui venir a esmorzar, pugui venir a berenar, pugui gaudir, però, escolta, nosaltres no som flaquers, per tant, hi ha flaquers molt bons, que venguin, que facin el seu, i nosaltres farem el nostre. Cada un amb el seu concepte. Correcte, no us voleu ficar sobre d'altres. No. Nosaltres... La nostra base és el cafè, és la cafeteria. Doncs això és el que venim a que la gent gaudeixi. Nosaltres tractem el cafè, el treballem molt bé, el cafè, i el que volem és això, que la gent ens conegui per el que tenim, per el que som. Però no pas, ja et dic, que no venim a fer la guerra a ningú, ni molt menys. No, continuem una mica més endins, que puguem veure tot el local. Si en cas ens quedem per aquí, perquè cap a baix veig que també teniu taules per poder seure dins, teniu terrassa i teniu interior. Exacte, l'interior el que hem volgut mantenir és aquesta calidesa i a la part de fora doncs, que hi hagi la gent per poder gaudir de com dies com el d'avui, que fa un sol esplèndid i que la gent pugui gaudir de la terrassa, que ara mateix amb la que està caiguent, millor està fora, però sí. Podeu gaudir de la part interior, que és molt càlida, la veritat. Comentaves que és el 8è establiment que teniu aquí. Heu obert gairebé, encara estem, podem dir, enmig de la pandèmia. Com afronteu aquesta nova obertura, aquest nou repte d'obrir ara? La veritat és que és una... Com bé dius, és un repte. Molts diuen que estem una mica llampats, però, i probablement ho siguem, però no. S'ha fet un procés molt acurat, un estudi molt acurat. Hem pensat que ara és el millor moment per obrir. La gent té ganes de sortir, la gent té ganes de tornar a retrobar-se, la gent té ganes de fer coses i pensem que és un bon moment. Ens podem tornar a trobar, vull dir, no, nosaltres no serem qui tregui a la gent d'aquesta pandèmia. Crec que la ciència està fent una bona feina, la vacunació està pujant i jo crec que ara és un bon moment de poder començar a obrir. Sé que, bueno, s'ha de ser valent, sí, és veritat, però estem molt contents d'entrar a Vic. L'acollida que hem tingut per part del Departament de Promoció Econòmica, amb el que hem estat molt, molt, molt lligat a l'hora de la cerca de l'espai laboral, del Consell Comarcal, ens ha ajudat moltíssim. Tota la gent és de la comarca, tots els treballadors són d'aquí i estem contentíssims del que fem. I ells estan contents d'estar a casa, per tant, crec que ha sigut la fusió perfecta i aquí estem, esperant que la gent vingui i poder treballar tots plegats. Ja per anar acabant, em comentaves que teniu dues obertures més previstes, em pots dir els llocs o encara és secret? No, que va, obrim la quarta ubicació a Girona, és al carrer, a la plaça de Pompeu Fabra, davant de l'edifici de la Generalitat, el que era l'antiga Santa Caterina, és un lloc emblemàtic d'una botiga de fa molts i molts i molts anys que estava implantada a Girona, és un local enorme. En direm quasi que de moment serà l'emblema de l'espasa de Pe de Pa, el local més gran, amb 330 metres més quasi 40 de terrassa. I el quart queda una mica en stand-by, està tancat, és en un centre comercial, però encara no te'l puc dir perquè encara no està assignat. Però serà província de Barcelona, sortint de Girona. Perfecte, doncs aquí ja tenim uns quants més locals de Pe de Pa per anar obrint. L'horari d'aquest d'aquí Vic, quin és? Obrirem a les 7 del matí i tancarem a les 9 del vespre. Aquest serà l'horari definit com a Pe de Pa, que és el que tenim a tot arreu. En base a la demanda, anirà variant. Però de moment, obrirem a les 7, tancarem a les 9. Perfecte. Nino, moltíssimes gràcies per explicar-nos aquesta nova obertura d'aquí a la plaça i moltíssima sort. Al contrari, moltíssimes gràcies a vosaltres per venir i gràcies, de debò. Teniu la porta oberta per el que vulgueu. Ens anem veient per aquí, ja vindrem a menjar una mica de pa i aquestes pastetes que ens han donat una gana. Perfecte, us esperarem amb els braços oberts. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs Rubén, ja ho veus, aquí tenim aquesta nova obertura del Coffee Bakery Pe de Pa, aquí a la plaça Major de Vic, aquest nou concepte aquí a Vic. Jo ara crec que m'agafo una pasteta i t'emporto perquè els puguis començar a provar.
Bé, doncs, Marina, moltes gràcies i estaré aquí esperant per a veure, per tastar aquestes pastetes que dius que ens aproparàs fins aquí als estudis. Moltíssimes gràcies per la descoberta de pe de pa, el nou pe de pa de la plaça Major de Vic, i el que fem en aquest punt, després de la connexió amb la Marina i després de l'entrevista amb l'alcalde de Muntanyola, Carles Morera, és tancar el programa El Termòmetre d'avui aquí. Tornem demà amb més termòmetre a totes les teles de Canal Taronja, també a Televisió Sabadell Vallès i als canals associats a Televisions Digitals Independents de Catalunya. Que vagi bé.